Partit molt disputat, sabíem que seria un partit complex fins al final, tot i que al principi les coses han anat molt bé i ja estàvem esperant el moment que tot es compliqués, com així ha estat, però el més important és agafar l'experiència de la temporada passada, gestionar-la tal com hem fet i seguir tirant endavant, seguir tornant a posar el marge de 3 gols quan elles s'han posat a 1 i res, guanyar una final mai senzill i més si ho fas de 2 gols. Així que molt feliç per l'equip, per l'esforç de tot aquest mes anterior que ha sigut de bojos. Les noies han patit moltíssim, però jo crec que ara traiem el fruit de tot plegat i elles estan contentes, nosaltres també hem de seguir millorant per tot el que ens vindrà de cara davant, que serà realment emocionant.